Intentem que el festival pugui acollir el màxim de públic possible i per tant hem de pensar en els interessos culturals d'un públic ampli. No? Això és així i aquest any, justament, davant de la crisi, sembla que ens hem tornat bojos i fem 31 espectacles, així, més espectacles que mai, però penso que l'esforç val la pena i que el que hem comentat al llarg d'aquesta roda de premsa que hem fet avui, que la crisi se li ha plantat la cara i això és el que intentem, plantar cara en aquesta situació. Sí, és cert, és cert. Aquest any hi ha potser una més gran varietat. Estem intentant fer l'ullet a unes generacions que no ens visiten el suficient, tot allò que voldríem, i per tant això també es deu notar en la programació. I aquest exercici de memòria històrica que volem fer i que hem marcat en el programa em sembla que és un exercici obligat a qualsevol espai de la cultura, perquè mirar enrere i saber d'on venim ens permet saber cap on anem, cosa que no fem massa sovint. Va per 50 anys de cançó, d'això i... 50 anys de cançó, 200 anys de Haydn, de Mendelssohn, el Beni 100 anys de la seva mort, Chapí 100 anys de la seva mort, vull dir, sí, tota una sèrie de recordatoris de grans personatges de la música que cal recordar i que cal fer-los l'homenatge que mereixen. Una cosa original, a més, que no sé si ja s'ha fet a altres llocs, feu, ara ho explicareu, teatres per persones petites. Què és això? Sí, bé, això que se'n diu mal dit el teatre infantil, que a mi no m'agrada gent dir que és teatre per persones petites o teatre familiar, perquè normalment els nanos van acompanyats dels seus pares i els pares tenen el mateix dret a passar-s'ho bé que els seus fills, perquè és que, segons què els hi fas, els pares es moren d'avorriment. I bé, és un espai que hem pensat perquè hem de pensar en el futur, i el futur està en els infants, i aquests infants es mereixen tenir la seva oferta cultural i mereixen poder créixer envoltats d'una oferta que els hi permeti ser de grans persones amb una capacitat cultural gran que els hi permeti ser ciutadans lliures i que puguin aportar a la societat totes aquelles coses que els hi sembli que puguin aportar per modificar allò que no els agradi. No entrem més en la programació, millor anar directament a una pàgina web que per suposat teniu. Exactament. I però recordar potser sí l'ubicació, perquè molta gent, tanmateix, sobretot d'aquí, no saben on s'ubica Peralada. És molt lluny de Perpinyà? Molt a prop de Perpinyà, està a mitja horeta, 3 quarts escassos de Perpinyà, en direcció cap a Girona, està abans d'arribar a Girona, està a mitja horeta de carretera i està en un lloc de l'Alt Empordà preciós, que a més té un entorn fantàstic i amb un entorn mitjaval molt maco que si arribes abans del festival pots disfrutar i val la pena. Sí, fa 3 anys, el 2007 ho vam fer per Intermón, 2008 per la Fundació Vicente Ferrer i aquest any ho fem per ACNUR i dediquem un concert a benefici d'aquestes ONGs que permet aportar una quantitat de diners que en aquest cas ajudarà a nens refugiats a tot el món a que pateixin una miqueta menys. Sí, aquesta ONG existeix des de molt de temps, aquí no és gaire coneguda, però és una cosa que és una institució. Sí. Moltes gràcies, si no hi ha res d'important per afegir. Gràcies. No, res, que intentem des del Festival de Peralada ser un festival compromès amb el seu entorn, amb la seva societat i en el moment que viu, i intentar aportar allò que permeti això, que els ciutadans tinguem espais de llibertat i de diàleg cada vegada més grans i més amplis per fer un món una miqueta menys pitjor del que tenim. Moltes gràcies. Gràcies.